de llibres i enamorats. Hi ha banderes als balcons i engalanen els terrats flaçades de pètals i fulls trenats en rengleres enormes. Els serrells de la voravia són corulls d'oferiments i els ulls, en fruïció, delerosos, fan i desfan, tafanegen entre estols de moment que encara estan esperant, o bé llueixen les mans un regal, ara groc, garbellat sota el braç, ara roig, en l'esplet delicat d'una branca. Demà, quan torni a ploure, el lament del pas de les hores, solemne, aquest present dolç ofert, la pols l'ofegarà, o el marcirà l'aigua soma, si no és que fou present demant, que l'esfulla, a poc, per servar-lo ben viu, sempre. Molt bé, bravo! Bravo! Ja ha quadrat tot, Tot. Molt bé, un aplaudiment més fort, per favor, Nosaltres seguim per aquí. Mira, agafeu les vostres coses per aquí, com pugueu. Us heu d'acostar el micròfon, Sou molt joves. Bé, molt joves, sou jubilats. Que a mi em fa molta gràcia això, en el sentit de que dius, ostres, jo quan em jubili potser no faré res. Vosaltres, pam, a fer llibres, no? Per una banda, tenim l'Antoni López, el Francesc Saragossa i el Bernat Serran. Què tal, com esteu? Bona tarda. Estem fantàstics. Bona tarda. I gràcies per venir, que sé que alguns de vosaltres esteu signant, o tots tres esteu signant avui. A la plaça Vella. A la plaça Vella t'has escapat per venir, Sí, a la llibreria Abacus. Toni. I jo aquí amb els dels Amics de les Arts. Amics de les Arts. Jo acabo d'arribar a Barcelona, he estat firmant a la Rambla. I com tens el canell? Bé. El tens bé. Bé, mira, comencem per tu, Molt el bé. Francesc Saragossa, que té aquest llibre, La foscor del parc, que té doble cara. És reversible, sí. És reversible. Té l'oscuritat del parque, per Sí. una banda, i la foscor del parc per l'altra. Aviam, explica'm això. Sí, bé, això ho vaig presentar en un concurs on estava molt delimitada la llargària del llibre i aleshores em va condicionar i la veritat és que jo amb totes les 14 novel·les que tinc escrites mai havia fet una novel·la tan curta i al veure que era tan curteta vaig decidir fer-la bilingüe. I a més amb connotacions terrassenques, diguéssim, I la novel·la, evidentment, té l'escenari a Terrassa, amb el fet de tornar al Parc de Vallparadís, amb una, diguem-ne, desafortunada, i no explicaré res, discussió de parella, Sí. i d'aquí es desencadena tot. És una història de misteri, m'entens? Però no comentaràs aquella cosa tan maca que a mi m'agrada d'aquella localització que et vaig dir, aquella localització està molt bé, que és el pont. El pont del passeig. Home! El pont del passeig, on a més, doncs, hi ha la història i, evidentment, doncs, es coneix que en el Pleistocè doncs, aquesta és la zona on s'hi van descobrir unes restes arqueològiques d'1 milió d'anys, o sigui, abans d'ahir més o menys, Sí. i que, evidentment, doncs, dona en aquesta zona una ponderància importantíssima en l'aspecte arqueològic. La curiositat que deia a l'inici, no? Aquí tenim 3 escriptors en actiu però jubilats. Això que és una mica raro d'entendre, però sí que sempre teniu ganes d'escriure. És això, que no ho deixareu, diguéssim, no us jubilareu d'això. Impossible. És la nostra passió i, d'alguna manera, ara que tenim temps i ens podem dedicar al que volem, doncs ara ho fem millor encara. Jo estic preparant ja, no sé si se sent, Ara. però ja estic preparant el tercer llibre. Toni, tu també, no? Tu tampoc no pares. Jo vaig fent. Llibre per any. Sí, jo vaig fent. Sense parar. Allò sense pressa i sense pausa, que diuen. Sí, jo, de fet, el de l'any que ve ja el tinc escrit. Feina feta, escolta. Ara estic ja per la següent. Clar, i pots fer un spoiler del títol o no? Sí, es dirà en castellà El perfume de l'azar. A partir d'aquí ja veurem després. No tindrà doble cara? No crec, perquè serà un taco així. Serà un taco així. Jo us agraeixo que hagueu vingut aquí a compartir una estona amb nosaltres. Ja veieu quin dia més fantàstic que fa. És un plaer. El dematí no feia aquest dia, No, però jo us animo que no pareu. I el que us vaig dir un dia també, que espero que el jovent també s'agafi a publicar llibres. És veritat. Que això també falta, no? Aquesta falta. Moltíssim. Mira, aquí van fent falques l'Antoni López, el Francesc Saragossa i el Bernat Serran dels seus llibres. Nois, ara sí, moltes gràcies per venir. Ramon,
Busca novetats de llibres, va. Ara ve l'Ivet, també. Ah, sí, ara vaig amb l'Ivet. Busca novetats de llibres, que ara dono pas. Vale. Ramon, busca algú Vinga, va. per novetats. Fem una Perfecte. pausa, de seguida tornem des d'aquí a Raval de Montserrat, Canal Terrassa, Ràdio Municipal de Terrassa i per YouTube, live. Adéu. Programa especial de Sant Jordi, en directe des del Raval de Montserrat.